en Joan Medina, que és un amic de fa molts anys i que és un melillense, amic d'en Francisco Pradal, doncs ens adreça unes paraules connectant la Vall de Bianya amb Melilla. Gràcies, Raül. Agraït aquesta invitació a l'amical d'Antics Guerrillers i a l'Associació Catalana d'Expresos Polítics. És per mi un honor poder participar en aquest acte, recuperar la memòria de fets històrics i de les persones que van jugar-se la vida per defensar la legalitat i els ideals republicans vers el feixisme. És sempre un deure com el ciutadà, que no com súbdit. I és també per mi un acte de memòria emotiva. Avui mateix, a part de venir a aquest acte amb la meva germana, el meu cunyat, amb familiars que vam conèixer a Paco Pradal, m'he trobat també amb un antic company de Pradal, que va conèixer Pradal, i del meu pare. És per mi també, deia, un acte de memòria emotiva, perquè la dècada dels 60 jo era un nen en un país de silencis i en una ciutat que presumia de ser cap i casal del feixisme colpista. En aquelles circumstàncies vaig conèixer a Francisco Pradal González. Recordo a un home gran, de calva prominent i aspecte honest. Era corpulent i tenia un somriure tímid. Tots els diumenges, a les tardes, apareixia a l'hora del cafè a xerrar amb els meus pares. De vegades també em portava al futbol, a veure jugar al Melilla Club de Futbol. Poca gent podia sospitar que aquell bon home, parc en paraules, havia passat pel Quinto Regimiento durant la guerra, per la resistència a França i per la lluita guerrillera a l'interior del país, convertint-se en el millor guia de passos del PC, responsable dels desplaçaments entre Toulouse i Madrid. Pradal operava en aquesta ruta que avui inaugurem, de Perpinyà a Camprodon, travessant el riu Bianya, la comarca de la Garrotxa, fins a agafar el tren a Manlleu, amb destí a Barcelona i en altres ocasions fins a Madrid. El contingut d'aquests viatges era portar motxilles plenes de propaganda, passar militants clandestins que havia d'entrar o sortir d'Espanya, armes, documents o companys del maquis ferits. Segons testimonis de l'Arxiu Històric del Partit Comunista d'Espanya i, sobretot, de llibres sobre la guerrilla escrit pel company José Gros, condecorat com a guerriller i medalla del valor per la defensa de Moscou, podem conèixer més les vivències del seu camarada Paco Pradal, el que considerava el seu mestre. Diu José Gros: Pradal, como guía de montaña, sabía un rato y además de guía era enlace del partido con el interior. Él tenía contacto con la organización del PSUC. Antes de salir ya conocía yo, por haberme informado en el partido, las cualidades y defectos de Pradal. Él era un veterano con gran experiencia. Pasaba gente por los Pirineos desde 1943, en plena ocupación alemana de Francia. Cargaba con el peso que hiciese falta, aunque no hubiese comida, y después, cuando la había, se daba un atracón. Però tornem a Melilla, on un jove Pradal practica l'esport i participa a la comissió d'unitat que fundarà la Joventut Socialista Unificada en 1936, sent nombrant el seu vicepresident. També col·labora amb el Socorro Rojo Internacional. El 3 de juliol de 1936 surt de la ciutat per participar a l'Olimpiada Popular de Barcelona. Pradal viatja a la delegació del Club Deportiu Espanya. El fet que el cop d'estat li agafi a Catalunya li posa al salvo de la repressió dels primers dies que va deixar a Melilla més de 300 assassinats i prop de 2.000 represaliats al camp de concentració de Seluan, que va ser el primer camp de concentració del franquisme, que estava en territori marroquí, que llavors era protectorat espanyol a Marroc.
Des de Barcelona torna en vaixell a Màlaga i s'apunta a les milícies. Posteriorment ingressa a la brigada mixta del 5è regiment, participant a la batalla de Brunete. Al 1939 està ferit a Barcelona i travessa la frontera. Com centenars de refugiats passa pels camps de concentració de la costa francesa, Argelès, Sant-Cipren. En 1940 s'instal·la a Toulouse i comença la seva lluita a la resistència, primer contra l'ocupació nazi i després travessant els Pirineus. En una d'aquelles operacions és detingut a Madrid en 1946, amb documentació falsa, a nom de Rafael Ávila Bulpe, un agent comercial de 35 anys, cabell castany fos, natural de Melilla i resident en una pensió del carrer Atocha. El Consell de Guerra per Activitat Comunista es celebra a Ocaña l'11 de març de 1949. Condenat a 25 anys de presó, li commuten la pena i en 1950